El capítol d'aquesta setmana el passarem a Vilanova i la Geltrú, i és que s'hi celebra el Festival Internacional de Música Popular i Tradicional, popularment conegut com el FIMPT. Començarem amb una entrevista a una persona que gairebé no cal ni presentar-ho, és el Kepa Junquera, acordeonista, músic basc que ha vingut moltíssimes vegades ja al FIMPT, però aquest cop presenta un projecte molt especial, es diu Foc, i tracta la música dels territoris de parla catalana. No és pas ningú, és català, ell és nascut a Vilanova i la Geltrú, és del Garraf, de quatre calces i sostens amb tres mandats. No és pas ningú, ell és nascut a Vilanova i la Geltrú. No és pas ningú, és català, ell és nascut a Vilanova i la Geltrú, és del Garraf, de quatre calces i sostens amb tres mandats. No és pas ningú, ell és nascut a Vilanova i la Geltrú. Jordi Paulí, ets el director del FIMPT. Quants anys fa ja? Aquesta és la tercera edició. Tercera, eh? Sí, sí, sí. I com prova? Molt bé, molt bé. Ja n'hi anem agafant la mida. Tu ets músic, Sí, és a dir, que ets del gremi, sí. però havies fet altres coses així de, diguéssim, programació o gestió? No, per això per mi va ser un repte, perquè clar, jo més aviat sempre he estat acostumat a estar a l'altre costat, no, a la banda de l'escenari. I clar, per mi era un repte gran, doncs ara estar en aquesta part d'organitzar, d'escollir els grups, de treballar amb els artistes i amb els egos que tenim els artistes. La majoria d'artistes tenen, no, ara que no ens veu ningú, ara ho podem dir que hi ha molts egos. Que quedi entre nosaltres Sí, 1.000, ara que no 2.000. ens sent ningú. Escolta'm, avui hi ha el Kepa Junquera, Sí, sí. que és un habitual del FIMPT, però mai prou, no? Mai no en tenim prou. Bé, ell ha anat venint fan com uns cicles, no? Cada certs anys va venint, no? Ara, aquest any hem de dir que era obligat que vingués, Home, perquè acaba de gravar aquest últim treball discogràfic Foc, que és el seu particular homenatge a la música que es fa als països catalans, la música tradicional que fem a casa nostra. Llavors era Vilanova, Kepa Junquera, i aquest treball d'homenatge als països catalans havien de venir a Vilanova, però sí o sí. escolta'm, FIMPT és Festival Internacional de Música Popular i Tradicional, que per això li diem FIMPT, no? Aquesta és la pregunta aquella difícil. Què és la música popular i tradicional? Perquè, clar, a vegades la gent es pensa en aquest ventall del FIMPT i cap tot, perquè tot és tradicional o tot és popular. És que jo crec que hi ha una mica la idea, a vegades, ahir ho vaig dir al principal, que la música tradicional són un grup d'africans fent danses tribals i tambors i percussions, i és una part de la música tradicional. Però hi ha moltes músiques tradicionals. La música dels Obama, el que va fer el Carles Casas, també és música tradicional. Espectacle inaugural Clar, llavors, del FIMPT. jo crec que la gràcia del FIMPT, la visió, si més no, que jo tinc, i treballant amb els tècnics de cultura una mica és bastant compartit, doncs jo crec que és a mostrar tots els colors i tota la gamma de matisos que hi ha dins la música tradicional. Perquè no, o sigui, hi ha molts colors diferents. Des de la dins cosa més música. essencialista fins a la creació. Aquí està. No? Llavors, jo crec que aquesta és la manera, no? L'any que va venir Toti Soler, alguns amics em deien, vilanovins em deien, home, però vols dir que això és música tradicional? Home, sempre hi ha aquelles subtileses, no? I aquella gamma gran de registres que sí que és música Hi tradicional. ha un vilanoví il·lustre que diu tradicional ho és tot perquè de fet s'ha transmès tot. Evidentment. Per exemple, la música dels Beatles són clàssics. A vegades sento que diu la gent, els clàssics. Home, clar, si comparem amb Mozart i Beethoven no són els clàssics, però dintre la música que es fa avui pop, els Beatles són clàssics ja. A vegades se li posa el segell d'arrel, no? És una altra etiqueta, en comptes de popular i tradicional. Si a mi no m'agraden massa les etiquetes, i més ara, actualment, la música que es fa avui dia, hi ha un mestissatge total. Tothom veu de tothom. Clar, llavors van venir els Porto Candelaria, que fan cúmbia, però no s'assemblen a la cúmbia tradicional, i fan el xucu-xucu, aquests ritmes, no? Una barreja de reggae, d'esca. Avui en dia, les etiquetes, quan menys etiquetes, millor. Tu toques la tenora Sí. i com va? Com està? Perquè a vegades fa patir, no? El món de la sardana, la dolenta salut de ferro i tot això. Jo crec que sempre la música de cobla, o diríem que la sardana, sempre fa molts anys que està en crisi. I llavors és com la música en general, els músics fa molts anys que estem en crisi, sempre, els músics sempre estan en precari, fa molts anys ja. Llavors jo sempre he sentit a dir això, la sardana, que s'acaba, que està en mal estat. Jo crec justament avui dia hi ha més músics joves,
a les cobles i de nivell. Sobretot músics, Sí, avui L'altra tenim... cosa serien els balladors. Clar, llavors el que hem de fer és un debat de què fem per fer arribar això, però també es passa amb la música tradicional en general. Què fem per fer arribar això al jovent? Que muntes un concert d'esca i està ple de jovent, i muntes un concert de música tradicional popular, sembla que Rumba, costa una mica també més. entra molt bé, no? Sí, hem de buscar, hem de reformular els conceptes aquests, aviam com pot acabar la cosa. Quan algú el truques, escolta, vine al Film PT, això deu passar, no? Sí, és important que el festival és un dels que té més solera, diríem, el Film PT, si no és el més antic, és dels més antics de tot l'estat espanyol. Per tant, clar, quan dius el Film PT, hi ha gent que diu el FIM. El FIM, FIM, sí. a fora d'aquí, Fora sobretot, li diu el FIM. diuen el FIM, però no, és el Film PT. Clar, llavors és molt conegut i la gent, clar, també el Film PT va tenir una època molt daurada, amb un pressupost molt gran, i clar, era una època molt fantàstica, diríem. Ara estem en una situació molt diferent, però crec que anem ressorgint i la gent coneix, la gent sap què és el Film PT. Jo m'hi trobo parlant amb la gent que saben què és i saben que també que hem revifat una mica. La sensació que jo tinc és aquesta. És bona notícia, Inclús per la gent d'aquí del Garraf i sobretot de Vilanova i la Geltrú, que ens hem de creure més les coses que fem nostres. És una mica la sensació que jo tinc, que passa a tot arreu. Sembla que una cosa que la fem aquí, com que és aquí, donem més valor a el que es fa fora, i jo crec que hem de, a més en aquests moments actuals, hem de mantenir les tradicions, hem d'aferrar-nos a les coses que ens fan autèntics, que ens fan ser nosaltres mateixos, no? Ara que diuen tant que tot està trencat, no? La societat està dividida. Això no... És la manera de fer-se col·lectiu, també, no? Celebrar. Sí, mira, la música ja fa molts anys que està celebrant això del mestissatge. Hi ha un mestissatge musical, cultural, divers, vull dir que la música avui en dia, això que deia de les etiquetes, ja costa molt etiquetar perquè els grups fan tanta barreja d'estils i tothom està tan influenciat per tothom que el que hem de fer és gaudir de la cultura. Una de les millors coses que hem vist al Film PT ja fa uns quants anys. Maria del Mar Bonet i Miguel Poveda junts. Fantàstic, sí. No té etiquetes. És que això de les... Al final, mira, jo crec que hi han dues etiquetes, la música bona i la música dolenta. Hem intentat trobar quantes vegades has vingut al Film PT i hem perdut gairebé el compte perquè gairebé és casa teva. Bueno, para mí el Fintepe Vilanova para mí es como mi casa, ¿no? Y yo estoy súper agradecido porque yo sobre todo es importante en mi carrera la gente que ha confiado en mí al principio, ¿no? Luego a lo mejor cuando tienes ya una cierta carrera, cierto nombre, es más fácil que te programen, ¿no? Pero aquí le tengo mucho cariño porque yo creo que fue incluso en mi primer disco, y creo que también con Oscorri, con un grupo vasco con el que colaboraba importantísimo, y luego también creo que en mi primer disco también estuve aquí, ¿no? Eso fue en el año 86, 87, o sea que imagínate, estamos 2018, ¿eso cuántos son? No sé, 38 ediciones. Pues sí, pero bueno, yo creo, no sé si sería el 87, 88 estaba por aquí, o sea, y luego siempre han estado muy atentos, siempre han sido conmigo, la verdad que muy detallistas, muy generosos con programarme siempre que he tenido algún espectáculo, siempre me han dado mucha energía, ¿no? Y bueno, hoy también es un sueño, habiendo hecho este proyecto FOC dedicado a los països catalans, pues poder presentarlo aquí, poder mostrar una pequeña muestra de lo que es este proyecto, pues para mí también es un día especial, la verdad, un día que tenía marcado hace tiempo y espero que sea, bueno, ya la noche creo que va a ser muy, muy especial y yo creo que vamos a disfrutar.
Això t'anava a dir, el projecte Foc, que a més, clar, aquí han clavat gairebé en un punt cardinal, no?, entre Mallorca, País Valencià, Catalunya, el que diríem el Principat, que toca peces de tot arreu, ja des d'una balanguera fins a cants valencians, fins a uns segadors, o... Eso es. Ya de todo. Pues sí, la verdad que es un proyecto maravilloso que me ha permitido también adentrarme un poco más en esta cultura que yo admiro tanto. Y esta noche va a haber una pequeña muestra porque viene Miquel Hallado, está Hilari Alonso, desde País Valencià, Miquela desde Mallorca, va a estar la Cobla, Marisel, van a estar todos los músicos con los que yo toco que son catalanes. Entonces, pues me hace mucha ilusión poder dirigir este proyecto, ¿no? En el que va a sonar la Tiquitisa, la Chalaparta. Y un poco, yo improviso mucho, es un proyecto que el disco es un disco doble que tiene, bueno, un disco ya lo cierras, pero en cambio en los directos yo dejo mucho espacio a la improvisación, a lo que ocurre, a poder... Es algo diferente al disco, ¿no? Es algo vivo, ¿no? Y eso basado en vuestra música, ¿no? En vuestra cultura, en la lengua catalana. Entonces me hace mucha ilusión. Hace años hice uno sobre Galicia, sobre la música de Galicia, y esta ha sido como esa segunda parte de ese proyecto, sobre todo de admiración a estas culturas que gracias a la música he podido conocer, ¿no? Entonces, bueno, pues como has dicho, están temas emblemáticos y otros a lo mejor no tantos, pero luego hay muchas mezclas que he mezclado temas de Mallorca, de Valencia, de Cataluña. Bueno, i com te digo, és un projecte del que estic muy orgulloso. Estem parlant de tres territoris que parlen la mateixa llengua però que tenen trets diferencials molt grans, no? Podríem dir que el País Valencià i Mallorca tenen potser uns trets característics més potser àrabs, no? I Catalunya potser no tant. Com es barreja tot això? I a més, amb triquitixa, amb acordió diatònic, que aquí gairebé només el trobem al Pirineu. Y también no te olvides de Cerdeña, del Alguer, que también tiene presencia en este disco en folk, ¿no? Bueno, yo tampoco soy un etnomusicólogo ni un etnógrafo, ¿no? Tampoco busco la emoción, tampoco busco sobre todo los temas que a mí me gustan y los que, sobre todo mis amigos, yo les propongo, ¿no? Pues por ejemplo a Miquela toqué en Mallorca y la vi actuar ella la noche. Ella me iba a proponer un tema, pero le escuché uno y dije, ese me ha gustado. Va más a nivel emocional, más que un trabajo de etnografía que yo no, ya te digo que no soy. Yo soy músico autodidacta, instintivo totalmente, y yo no sé qué porcentaje de influencias hay de aquí y de allá. Yo lo que busco es el momento, son los lenguajes, el poder escuchar esas melodías tan maravillosas como las que hay aquí, ¿no? Entonces, bueno, y darles tu toque, ¿no? Tu pequeño filtro, ¿no? La balanguera fila, fila, la balanguera filará. ¿Y por qué folk? Bueno, buscaba una palabra que aunara, entonces, bueno, apareció el fuego, ¿no? Que es muy importante para vosotros, ahí hasta simposium sobre el fuego, ¿no? Sí. Y luego folk, pues me permitía también jugar con la K de Kepa de final, ¿no? Y entonces, y luego se me ocurrió que hice, pues pedí unas fotos de todo el mundo del folk, y luego aparte yo quemé un acordeón, unas panderetas, entonces hice ahí como una catarsis y me gustó mucho esa idea del fuego, ¿no? Porque siempre, yo creo que todos los elementos están muy presentes en nuestra música, el agua, el aire, la tierra, ¿no? La música en los que partimos de las raíces, ¿no? Pero a su vez el fuego tiene mucha fuerza, ¿no? Y yo he sentido mucha potencia en estas melodías, ¿no? Entonces por eso le puse folk. Per tu què és Catalunya a nivell de la música popular i tradicional, no? Perquè hi ha un lligam inexplicable gairebé, però ineludible, no? Entre Catalunya i el País Basc. Yo creo que somos países que amamos mucho nuestra cultura, ¿no? Y tenemos también esa intención de compartirla, ¿no? Yo, por ejemplo, mi abuelo tocaba la pandereta, mi madre también, y yo enseguida hice un poco de recorrido de las fiestas, de los bailes, ¿no? Que tenía a mi alrededor, pero enseguida sentí la necesidad de que si me quería dedicar también a este poder crear y hacer proyectos tenía que salir, tenía que compartirlo, ¿no? Muchos amigos míos pensaban que a lo mejor no les iba a gustar, y yo pensaba, ¿cómo no les va a gustar esta música si es puro ritmo, la música de la Tiquitisa, ¿no? Y entonces yo creo que en Cataluña, cuando me empezaron a llamar también, empecé a descubrir cosas, yo creo que había también esa misma intención de compartir, ¿no? Ese orgullo de lo tuyo. Entonces yo creo que eso sí que tenemos en común, ¿no? Ese respeto a lo que hemos recibido, y a partir de ahí pues hacerlo contemporáneo y compartirlo en este caso con el resto de la península, y por supuesto con Europa y con la gente. Por ejemplo, en Fox se acercan muchos amigos míos de muchos lugares del mundo,
y se han quedado alucinados, o sea, con los can de batre, con todas las melodías, con la cobla, o sea, hay muchos momentos que ha gustado mucho, ¿no? A lo mejor nos falta más esa difusión, ¿no? El poder llegar, pero en cuanto lo escuchan y lo conocen, se enganchan porque claro, tiene mucha fuerza. Imagínate escuchar esos can de batre, ¿no? De APA, de Hilari, de estas voces no sé, de Miquela, de Marina Rosell, de Guillem Bayat, ¿no? De tantos, la Cobla Sant Jordi. O sea, hay momentos muy... Miquel Gil, o sea, es que son muchos los que han participado y los que creo que tienen una personalidad muy, muy clara. Y ya te digo, en el Segadors, por ejemplo, ¿no? O la Musaranya. En el Segadors metí a una Segalari, ¿no? Que es una mujer que corta la hierba, ¿no? He buscado cosas también simbólicas, ¿no? En la Musaranya he metido una Iscolari, es una persona que corta troncos, ¿no? Aichola Tucha, se llama. Bueno, o sea, pequeños guiños que yo me puedo permitir en mi carrera, ¿no? Por suerte, siempre con respeto, porque claro, estás modelando también canciones que están muy arraigadas, pero con ese respeto que para mí está incluido en lo que yo hago, y en esa admiración y esa pasión que yo siento, pues intento siempre aportar algún detalle, claro. I ara cap a l'Auditori Eduard Oldrà, on es presenta Polcat, un viatge musical entre Catalunya i Polònia. Presenteu Polcat, és la primera vegada que es fa, i és una barreja entre Polònia i Catalunya. Primer, vull dir, la gent que ens estigui escoltant pensarà Polònia i Catalunya, què tenen en comú? L'idioma no és una cosa comuna. Hi ha com una espècie de transgènere folk europeu que el podem seguir ben bé des de Catalunya fins a Rússia o des de Portugal fins a Rússia, i hi ha gèneres que són comuns. I nosaltres hem treballat bàsicament amb la polca i amb la masurca. La polca hem trobat que es pensa i es balla i es toca de la mateixa manera, la masurca sí que hem trobat diferències substancials a la manera de pensar-la. I hem trobat que la masurca seva és bastant similar al nostre ball clar. I ha sigut una mica aquest intercanvi de gèneres i de melodies. Hi ha una suite que podríem dir que defineix, no? És molt conceptual de què és aquest concert, que també porta el nom de Polcat i feu una polca d'allà, una d'aquí i després les dues alhora. Això, musicalment, pels que som uns neòfits, com es fa? Anàvem tocant melodies, deia, ostres, aquesta crec que pot quedar bé amb aquesta altra, aquesta crec que pot quedar bé, i al final va ser així la polonesa, llavors en fem el bronzit, que ben bé no és una polca, però ho podríem colar, i al final era com... volíem que fos com molt bèstia tot, i llavors vam tocar dues polques ara amb moltes notes i com fos tot molt dens, i crec que era això el que buscàvem. El model d'acordió que tocava el Janus sí que és especialment polonès. És com un acordió diatònic, però amb les tecles de l'acordió de piano. El que passa que les tecles del final del tot hi ha com 3 tecles i vindria a ser la manera com el concepte és de diatònic. I el violí sí que és el mateix instrument, el que passa que la manera de tocar-lo varia molt. I té una tècnica al Janus molt particular, que és la que he pres dels vells, i la tímbrica i la manera de fer-lo sonar és bastant diferent de com seria el violí tradicional. Perquè no m'ho pensava que fos fàcil tocar amb ells, ni que trobéssim punts en comú. M'han sorprès la manera com conceben el ritme, sobretot el ritme ternari, el 1, 2, 3, el retracen molt. M'ha sorprès la manera com toca el Janus, és molt particular, de fet és molt especial. Al principi quedes com, ostres, i quan hi entres dius, uau, és un altre imaginari sonor del nostre. I jo crec que ells els ha sorprès una mica el mateix, però l'invers, no? La tímbrica de les dobles canyes, els gèneres, les melodies, una mica ha sigut tot això. I també està tan lligat amb la festa com aquí teniu, no? Perquè aquí la majoria de peces és per interpretar-les en una festa. Sí,
doncs que la música tradicional forma part de la festa i dins del context festiu funcionen totes. Cada festa és diferent, cada context és diferent, però en el fons aquestes músiques que han perdurat al llarg dels anys és perquè tenen una funció molt festiva. Rzeczkę poprawiała, żebyś się wyspał, chłopolek, żebyś się wyspał, da wyspał, żebyś się wyspał, chłopolek, żebyś się wyspał.